Al pare li estan caient llagrimots, que són com rierols que descendeixen ràpidament per turons empinats. No hi ha manera, filla, diu. Respiro pel nas, com tu em vas dir, però ja em veus. Igualment acabo fet un nyap. Em recargolo, tant de riure, que em fa mal la panxa. El pare no plora mai, tot i que tampoc no riu. Només ho fa quan estem junts. Sempre està afligit, però no sap plorar. Diu que les llàgrimes li van marxar amb la iaia i que s'han perdut en la mar, on ja no anem. El pare és com un poeta, llegeix de tot i també llegeix poesia. De vegades em recita poemes i jo no els entenc, però noto que són tristos, que sempre són tristos, perquè hi ha enyorança i gent que ha mort. El pare és molt sensible, però no plora mai. Només quan talla seva, i a mi m'agrada que ho faci, perquè així pot recuperar la seva mar salada dels ulls.